De veritat penses que la publicitat és només una despesa? Segons un recent sondeig, la majoria de potencials anunciants consideren la publicitat com una despesa equiparable al lloguer, a l'aigua o al telèfon. I considerant ja excessives les despeses de la seva empresa, decideixen renunciar a la publicitat. Però la publicitat és una inversió, no una despesa, i Mediacat t'ho vol demostrar. Mediacat és una comercialitzadora de mitjans de comunicació privats amb noves idees, nous interessos i nous projectes, i vol apostar per tu, per la teva empresa, per fer-la més gran i més rentable. Mediacat no vol vendre't publicitat, vol acostar-te a ella per demostrar-te que amb els vestits a mida que podem confeccionar-te invertiràs en els nostres mitjans de comunicació sense por. No som venedors, som part de tu, i si tu guanyes, nosaltres també guanyem. Mediacat t'ofereix invertir en mitjans en constant creixement com Canal Català, una televisió de proximitat que ja compta amb més de 2 milions de telespectadors a tot Catalunya. Una televisió jove, de gran futur, un equip de persones que fan una televisió atrevida, plural, simpàtica, moderna i entretinguda. T'ofereix diàriament programes de gran audiència com Condició Femenina, La Ronda, Pericos Online, La Nit LED, Catalunya Opina, Estat de xoc, informatius de prestigi conduïts per Eduard Berraondo i Marta Polo, concursos nous com No Solo Sexo, sèries tan importants com Hospital Central, Siete Vidas, Al salir de clase i pel·lícules, moltes pel·lícules. Qui t'ofereix més? Sensació FM, una ràdio que gràcies a la seva fórmula està conquistant el públic. Ningú que parla, ningú que interromp, només bona música, la música de la teva vida, la que escoltant-la ens desperta sensacions. Escolta-la a sensaciofm.com. A Sabadell, un gratuït de qualitat, un producte editat pel diari Avui i Canal Català. Una nova manera d'informar-te, de conèixer la teva realitat local, de viure la teva ciutat amb la garantia de rigor, independència, pluralitat i profunditat. Un producte sense cost per al lector, gratuït i com a suplement en el diari Avui. I a més, Mediacat és creativitat i innovació gràcies al seu equip de disseny i producció. Encara penses que la publicitat és només una despesa?